dia. Niquita, arribes tard. Niquita, vols sentar-te? Què vaig a sentar? Sí, Bé, José, llegeix. Quin fricat, mare meva. Mare meva, quin analfabet. El voleu deixar? Aquell noi no sap... Deixeu-la en pau. Podem parar, sisplau? Està bé, està bé. No ho va dir, sí. Quin dia de merda porto, tio. En sobre no em paren de molestar. Què fas, tio? Nada. Mira aquest noi. Què fa, José? Vermell, vine cap aquí. No gossis covard, No em fotis, tio, altra vegada no. A terra! El mòbil! On està el mòbil? Toma! Va, anem! José, què t'ha passat? Ei, estàs bé? Has sigut una altra vegada? Mal, tio. Sempre s'aneix. M'han robat el mòbil. Estic fatal, tio. Joan, ¿tú no crees que habían de parar ya a José Cubre? Cuando Sí. lo veis está en el móvil. Vale, tú crees Miquita, sí. Vale, perfecto. Es que yo veo que ens hem passat una miqueta, eh? Sí, és una persona. Sí. Si estic amb la meva mare fatal, no tenim ni per dinar ni res. Anem molt justos a casa. I per regar què faràs? No sé, tio. Me pegareu altra vegada o què? No. Ho sentim molt, José? Con el móvil. Grava en sèrio? Sí, aquí el tens. Després juga a Espanya al Mundial, la final. Sí? La voleu veure o no? Vinga, va. Jo per mi sí. Després et convido. Vale, gràcies. Com està, Cuidado, Com està, És aquesta, No passa. Mira. Passarà. Vale. Mare meva, nois, avui ha guanyat Espanya i és Nadal, Vaig a posar una cançó perquè, mare meva, Vinga, va. Don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come